Avui, el dissabte, dia 16, hem celebrat el concert final de curs, el concert de primavera de la Coral Harmonia. Hem convidat en aquest concert també una coral amiga, una coral de Sant Esteve, que ens ha acompanyat amb la segona part. La primera, totalment nostra, hem fet un repertori sorpresiu que agafava cançons referides a la nit i a la matinada, cançons de bressol. Anem fent camí fins a arribar als galls que es desperten i aquí una miqueta hem acabat amb la nostra estimada cançó d'Aubada. Després de nosaltres, ja amb el sol brillant i el dia aixecat, hem entrat amb molt de color amb aquesta coral de Sant Esteve que ens ha acompanyat. És una coral que està celebrant el seu 30è aniversari. És una coral amb un vestuari molt llamatiu, amb uns ritmes extraordinaris i ens han interpretat cançons llatinoamericanes. Aquesta coral celebra aquest 30è aniversari anant al Perú, portant les cançons catalanes tradicionals nostres i es presenta també en un festival de Cusco. I finalment, la darrera sorpresa és la menció honorífica de presidenta honorària que hem fet a la Joana Vilaplana, que ens ha estat estirant la coral durant 14 anys, amb un alt nivell d'entrega i de dedicació que jo ara relevo, una mica espantat pel nivell que m'ha marcat. I en aquesta celebració, una miqueta que fem públicament, doncs li hem volgut rendir aquest agraïment per tota aquesta entrega viscuda.